Ves amb compte, cap de pardals, tornaràs a fer tard a l'escola. Adéu! Ho sento molt, Mica. Ha estat culpa meva. T'ho pagaré com sigui, t'ho juro. Perfecte, així. No ho sé, Bonnie. Abans era molt simpàtica, però ara sembla una altra persona. Potser és que li ha dolgut molt el que li he fet. Deu ser això? Ostres, és clavada! La marinera Lluna està guapíssima. T'ha quedat molt bé. L'ha convidada demà al vespre al seu castell i l'escollirà perquè sigui la seva esposa. És el jove més galant i més gentil que ha vingut mai aquí. Això et complica les coses, oi? Aleshores, per què no la mates? L'única cosa que has de fer és matar-la. No et pots passar la vida esperant. No serà mai la teva dona. Mata-la i desempallega-te! Doncs no sé de què et queixes. El meu pèl és més prim que el teu, o sigui que jo sí que passo fred. Nosaltres no. A casa hi ha tres fills i cada any tenen exàmens i han d'estudiar molt. De manera que no hi ha temps per celebrar el Nadal. Deu fer uns 13 quilos. Imagineu-vos com li deu pesar a la iaioi. No ho crec pas. Des de fa uns quants dies està molt concentrat en els exàmens i m'esbronca per qualsevol cosa. Detesto tant aquesta actitud que tens que no ho suporto. També vas enganyar la mare amb aquell somriure. Te'n recordaràs! Espera! I he estat pensant, i si és possible, m'agradaria afegir-me al club de detectius, clar. Ho puc suportar perquè sóc un home. Però la mare s'ho passa més malament. Era un Totoro gegant. El vols veure? El vull veure. Doncs cuita, vinga, anem a buscar-lo. Au, anem-hi! Sí! Que la nostra forma de relacionar-nos consisteix que jo sempre li faci la vida impossible per aprofitar-me de tot el que em puc treure. No n'hi ha, per tant. De tant en tant inclouen algun relat a les seves publicacions. De professional només ho sóc pel nom. Hi ha molta gent com jo. Però ara, senyoria, podrà lluitar de valent com correspon a l'últim membre del clan Raiju. Inuyasha! Seu, gosset! Com és que no funciona el seu, gosset de la Kagome? Ja n'hi ha prou! Què et penses, que ets el meu cap o què? Calla! No vull cap compassió, encara que no ho sembli. Sóc un del clan de dracs valents. Pega'm, si vols! Felicitats. T'has defensat bé per l'edat que tens, nen. Sobretot contra un home a Angola que té una força reconeguda per tot el territori. Com et dius, maco? M'encarrego de vetllar que res ni ningú travessi aquell límit. No és que sigui bona, sinó que seguim el nostre objectiu. Trobo que és bo que reconeguis els fracassos de tant en tant. Recordes el que ha dit en Joy? Actualment tenim per principi reduir els sacrificis al mínim. Baix, pensa en el que ha dit. Però què t'empatolles? Les aranyes necessiten caçar papallones per menjar-se-les. Que no ho saps, això, Baix? Els humans són del tot incomprensibles. Fins i tot estan disposats a llançar per la borda la vida pel seu sentimentalisme estúpid. Segur que han vingut a veure les noves estrelles del judo i a fer-nos moltes fotos a totes. Visca! He guanyat! Em sento tan bé ara! Quin gust! Això no ho puc assegurar. És possible que aquest combat també l'acabi en un moment. La meva tècnica especial funciona. Però és que no ha vist com jo l'he llançat i ell ha caigut. Això vol dir que he guanyat jo, no? Era tan clar que fins i tot un nen ho veuria. No hi estic d'acord. Si no aviso aquella gent, tant la dona que em va convidar a sopar com el nen moriran cremats i heu d'anar. Doncs jo protegiré aquell lloc. No deixaré ni que s'hi acostin, aquella colla. Ai! Escolti, senyor Hartman, que no anem a casa. No es pot quedar aquí. Ha perdut molta sang. Entén-me, deu haver sentit el tret i vindrà de seguida a salvar-nos. Ja ho veurà. Sempre he estat tancada en un lloc fosc i fred. M'he sentit molt sola. Per què em barres el pas ara que els meus amics han tornat? No pots dir que són els teus amics. Però per què? Però per què? Que no us agrado jo? Que no sóc amiga vostra? Per què, digue-m'ho? Tu l'únic que saps fer és queixar-te i anar pel món dient que ets una desgraciada. Ja ho sé, que sou caiquiacos i que ho heu passat molt malament i que ell no parla la nostra llengua, però tu l'únic que fas és fer-te la víctima. Si contínuament sospites que els altres no et diuen la veritat, és normal que no paris de preguntar i que els vulguis obligar a dir-te-la. Ets una exagerada. Jugo bé a alguns esports, com ara el bàsquet, perquè sóc molt alta. Però no sé fer res més de bo. Quan era petita tenia un vestit que m'agradava molt. M'agradaria tornar-lo a portar, si fos possible. Ostres, quina il·lusió rebre un ram de flors! Com si fos una estrella famosa.
A partir d'ara, la Bibi serà la segona cap del Sant Sant. A veure, què us sembla això, companys? Hi ha algú que hi tingui res a dir, ara? Sí, però jo ho he fet perquè és amiga meva, només majestat. Diu que sí, anem a viure a l'oasi de Yuba, que ara està deshabitat, i podem formar un poble. Adéu-siau, Bibi. Espero que siguis una reina molt admirable. Sóc la Miyuki, la primera banya del grup Tricorne. Lluitaré amb vosaltres. Si vols continuar endavant, abans m'hauràs de vèncer. Jo no perdono mai els desvergonyits com tu! Oh. Des del moment que t'has posat al meu davant ja estava sentenciat. Encara que tingui el cos d'un home, per dins sóc tot una dona! Bé, com sempre, però estan molt enfeinats els pobres. Treballen tot el sant dia i fins i tot de nit. Però, Mamori, si es tracta del mateix Ramat el que nosaltres coneixem, això vol dir que realment hi ha una reina Mileni a la Terra, oi? He vist la reina Mileni i li he demanat que salvi la Terra. Va lluitar pel nostre futur i no puc fer res més que donar-li les gràcies. Ella m'estimava i, com que es pensava que jo era un noi, volia que fóssim nòvios. Però hi ha d'haver alguna manera d'atraure la seva atenció i que vulgui sortir amb mi. Va, corre, vine al llit. Quan érem petits dormíem junts moltes vegades, que no te'n recordes? Així, si la salsa surt bé, em promets com a amic que em cuidaràs sempre i per damunt de tot? Jo us hi acompanyaré. És una bona oportunitat per demostrar a tothom que no hi ha cap fantasma. No et pensis, segons com encara no en surt. L'Steve m'han ensenyat. Ostres, però si és el mateix dia que tinc la competició de cotxes teledirigits. No em fallis, Steve. Sense tu, la virolla encara no em surt del tot bé. Si no em poso nerviós, podré guanyar. A més, encara tinc unes a la màniga. Vam tenir molta sort. Com que el mariner de la nostra barca era molt bo, vam poder vèncer la tempesta, encara que amb moltes dificultats. Sí, doctor. I per aquest mateix motiu, no vull perdre ni un any de la meva joventut. Sí, exactament. Aniré a una escola d'infermeres. Estudiaré a Londres amb l'ajut del senyor Elliot. Quan tingui el títol d'infermera, tornaré a Austràlia. I si no lluites de debò, no t'ho perdonaré mai, pare. I tu què et penses que vull? Oi que em vas prometre que lluitaries de debò contra mi encara que fos el teu fill? Tornado Malassi! Ets un pal! Bon dia. Si vols sortir a passejar, ho podrà fer després de l'ofici religiós i podrà sortir per l'entrada principal, no pas d'amagatot i saltant la tanca. Entesos? Bé, aleshores li retiro el càstig, però un altre dia avisi'm si surt d'hora. No ho sé, la mare superiora no me n'ha dit res de res, però li aconsello que... Què? Passi el que passi, procuri ser sempre correcte, m'ho promet? Aquest aire! Tanca-ho! Sí. Però va començar a fer servir uns maleficis molt sospitosos per enganyar el poble i la mare va fer que la desterressin. Això no ho heu d'explicar mai a ningú, queda clar? Seguiré les instruccions de la Ledina al peu de la lletra i aniré sola a rescatar-la. Sobretot no ho digueu a ningú, és un ordre! No és això. És que tots els meus llapis tenen la punta trencada. Ja m'agradaria escriure, però no puc. Ah. Sí que hi és, si us referiu a aquest paperot ridícul. Paraules encadenades. Els noms de tots sis formen un seguit de paraules encadenades. Gairebé totes les històries bèsties d'en Yamazaki són mentida. No sé què ha passat, s'ha volatilitzat davant dels nostres ulls. Au, pinga, para de dir mentida. Què? No és veritat? Sí, segurament provarà d'inventar-se alguna excusa, però la veritat és que hi té força traça amb els concursos. I tu què me'n dius, Sakura? Ai, per què xerres tant? Que potser no t'agrado! Però si és ella! Accepta la feina i fes-ho bé, estem sense ni cinc! Em queda una sola bala, no puc fallar! I en joc la meva reputació, ho sabria tothom! Quin escàndol! No ens ho podem pas permetre en la situació econòmica desastrosa en què ens trobem. M'has pres per un camàlic, doncs que sigui l'últim cop. Com és que cada vegada que em giro d'esquena ho aprofites per portar-te com un porc? Oh, però què diu? Ara em fa posar vermella. Què ha dit? L'atractiva figura d'aquesta senyoreta? La Reia ens ha explicat que últimament li estan passant coses que semblen una mica misterioses. No, no pot ser, i a mi no. Tu has d'anar a casa a buscar-me roba de recanvi. Si realment fos diví, el déu de l'arbre no s'encarregaria de complir els desitjos de la gent. Que els déus no s'encarreguen de satisfer els desitjos de les persones. T'ha arribat l'hora, drac malvat!
No ho hauries d'haver fet mai, això de raptar els meus amics. Saps què? He decidit que acabaré aquest joc tal com marquen les normes. Criatura maleïda, com goses desafiar-me a mi, embolcar Balkan, el mestir de la masmatúria, ja veuràs com les gasto. Bruixot principiant, mira de què ens han servit els teus encanteris de passucat amb oli. Fes alguna cosa! I ara, no s'amoïni, que ho fem amb molt de gust. Jo ja em conformaria amb aquell paquet, el que porta dintre de la bossa. Ui! Oh! Vosaltres! Fins on teniu la intenció de seguir-nos, I amb el temps, si tot va bé, es convertirà en una casa plena d'amor per l'Arare i per mi. I Arare! Què vols? Sisplau, sisplau, casa't amb mi! A partir d'avui, seré la Bocaman, el guerrer de l'amor. L'Arare està en perill! L'Arare està en perill! L'Arare està en perill! No pateixis! Ja vinc! No em dic home de caramel número 4, em dic a Bocaman! Et donaré el que et mereixes, un bon cap de puny de la justícia! Ja! Va, només una estoneta, t'ho prometo. Escolta, saps que estàs molt guapo avui? Tothom que em sentia tocar deia que arribaria a ser un gran violinista internacional. Que bé, així el meu rival no té cap avantatge. Potser la puc guanyar, la cursa és fantàstic. Ah, el cel és tan alt com m'escau el color blau cel, l'autor Ryu Nosuke. Segons els meus càlculs, avui hauria d'arribar la resposta de la Satsuki. Estrenaran la meva gran obra, que bé! M'alegro que siguis aquí. N'estic tipa d'estar sola. Els altres alumnes sembla que en tinguin por. Ni tan sols parlen amb mi. Poder de Júpiter! Transformació! Júpiter, planeta guardià, reuneix els núvols, crida la tempesta i desperta el gran tro. Caram, no et pots refiar mai del pronòstic del temps? Poc probable? Ha! Mare meva! Oh! Com goses fer-li mal a en Kakusui? Jo, la marinera Júpiter, no t'ho perdonaré mai! Doncs perquè em feia molta por que us penséssiu que presumia de conèixer una persona famosa. A mi no m'ha agradat mai presumir. Encara que només hi hagi una persona que s'interessi per les teves narracions, ja tens prou força per escriure. I aquest era el teu somni, que no te'n recordes? Doncs la veritat és que no ho havia pensat mai, això de ser mestra. El que passa és que et deixes influir molt fàcilment. L'únic que feies era jugar amb els nens, res més. Desperta't, Bunny! Vinga, mira'm! No és veritat, has encantat la Bunny! L'has atrapat en el teu maleït malson! Ella sempre ha viscut per nosaltres, fins i tot arriscant la seva pròpia vida!